De qüestions que demanem al ministre, de Foment i al govern de l'Estat en general, que inclou, doncs, com dèiem, doncs, incorporar en els propers pressupostos generals de l'Estat. Ja sabem, doncs, que el ministre Montoro no ho ha incorporat, però demanàvem incorporar-ho, aquesta bonificació del 75% del preu dels bitllets en primer lloc, però com dèiem, doncs, no es redueix només a una qüestió, doncs, del 75%. També posàvem sobre la taula la necessitat d'una obligació de servei públic entre Menorca i Barcelona. Existeix una USP Menorca-Madrid i nosaltres ens plantegem, doncs, que també és important que hi sigui en Barcelona, perquè és la connectivitat natural. Doncs, I ara té l'oportunitat els partits estatals, especialment el PP, que com sabeu té majoria absoluta al Senat i per tant és qui decidirà que s'aprovin els diferents punts d'aquesta moció, té l'oportunitat de demostrar aquest compromís amb Menorca durant, per exemple, el recolzament en aquest punt. Jo, per tant, apel·lo al Partit Popular, a la senadora de Menorca, que és del Partit Popular, que va dir que considerava una deslleialtat que en Bernat Picornell hagués presentat aquesta moció, que demostri la seva lleialtat en Menorca votant a favor d'aquest punt. Ja no li demanem que voti a favor de l'altre, que és el que hauria de fer, però ja que ella reclama ser la representant de tot el poble de Menorca, és una cosa tan senzilla.